Aquest any es commemora el centenari de la mort de Joan Salvat Papasseit, un poeta que, tot i haver estat oblidat durant molts anys, és crucial per entendre la història literària catalana. La seva figura esdevé protagonista a través de l'exposició organitzada per Foto Torroella a la Cate de Figueres. Som 19 que participem en aquests 30 i pico fotografies, i sobre 12, i això és important, sobre 12 poemes. O sigui, els socis han elegit, se'ls va dir, treballarem sobre aquest tema? Sí, doncs vosaltres mateixos. Llegiu l'obra del Ferreter, l'obra, la vida, etc. I sobre això, del Ferreter, perdó, del Salvat Papasseit, i sobre això, vosaltres mateixos, el que podeu. Què passa? Que n'hi ha molts que han treballat, uns quants, que han treballat sobre 7, hi ha 7 poesies de les 12 que hi ha aquí dintre, o 6, que estan repetides. Però no passa res, perquè si tu mires les fotografies, cada un la poesia l'ha interpretat des d'un punt de vista visual diferent. La mostra ofereix una visió íntima del poeta nascut en una família proletària que va explorar els cercles culturals del seu temps, especialment els relacionats amb les publicacions anarquistes. Les seves reflexions i proclames els van conduir a l'experimentació poètica inicial, a la consagració com a figura essencial de la poesia catalana, amb la publicació de fins a 6 poemaris en només 5 anys. O sigui, aquí s'ha dit, treballeu sobre el que vulgueu, dintre del que és l'obra, sobre poemes sencers, sobre trossos de poemes, sobre moments de la seva vida, sobre el que us hagi arribat quan us heu trobat amb el Ferreter, amb el Salvat Papasseit, doncs, i feu a través de la fotografia. Això què vol dir? Que van treballar, van fer reunions, es van anar presentant les fotografies, i al final de tot, ja quan ho teníem tot, doncs es va decidir com ho presentem. I aleshores va ser simplement un tema visual. L'exposició, que es podrà visitar fins al dia 28 de febrer, no només reivindica l'obra de Salvat Papasseit, sinó que també busca contribuir a la divulgació de la seva figura. Amb xerrades, lectures i altres activitats complementàries, l'esdeveniment commemora el llegat d'un poeta que va viure amb intensitat malgrat la seva mort prematura per tuberculosi.